Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Dictadors. Es pot saber què collons heu fet? Oh, vaja, crec que tenim problemes. Ho sento, senyor amb bigoti semblant al difunt Saddam Hussein. No entendre la seva llengua. Imbècils, fixeu-vos bé què us dic. Us cosirem a trets. Buidarem els vostres cossos. Els farcirem de cotó. Els lligarem al parafangs d'un camió. Els hi calarem foc i els arrossegarem durant un dia sencer. Ai, Déu meu, crec que ens volen matar. Alt, prou, d'on veniu? Nosaltres som terrícoles. No volem fer mal, amics. Només els formularé una pregunta. Coneixen l'home de la fotografia? No, no el conec. És cosí seu? No, jo sí que el conec. És en Woody Allen. Ei, que amables! Ara ens pinten la nau. Tothom quiet? Mira que sou burros! Molt bé! Ens hem reunit aquí perquè creiem que us mereixeu triar. Podeu escollir la manera de morir. Jo proposo la lapidació. Al principi fa una mica de mal, però després... també. Jo proposo que passeu resta vostres vides en un camp de treball en condicions infrahumanes a 45 graus sota zero a l'estiu. Vinga, home, això és de marrieta. Vaja, ho diu algú que du roba interior femenina de color rosa. Per què ets molt còmode? Què passa, alguna cosa? Tu roba de dona? Ets un pervertit! No tolera res, aquest comand... Lapidació! Tu, a Sibèrria! Alto al foc! I els terrícoles, no és possible que hagin fugit! Heu tingut sort, senyors. Sóc conscient que qui salva una vida, salva el món. Us he fet tres passaports perquè pugueu arribar sense problemes a la nau i sortir d'aquí. Ja ho veieu, amics, quan no hi ha res en què creure, hem de creure... Perdó, d'això... Sabeu que hi ha de postres? Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir, però això serà en un altre episodi. Fins aleshores, a prendre pel sac.